Gràcies. Per part de la CUP, té la paraula el senyor Piqué. Gràcies. M'ha cridat l'atenció la intervenció del senyor Benejan quan diu que no acaben d'entendre perquè hi ha gent que no acaba d'entendre perquè paguen més que la gent que tenia l'Euríbor. Clar que ho entenen. Ho entenen perquè uns quants bancs, que actualment no se controlen l'IRP d'entitats, per posar-se d'acord per posar uns interessos més alts. Clar que ho entenen. Ho entenem perfectament. Nosaltres donem ple suport a la moció, atès que compartim tot l'argumentari de la fil per randa que s'hi expressa. Entenem que la substitució de l'antic IRPH per un nou índex de caixes amb un índex corrector que a la pràctica manté el tipus d'interès al mateix nivell que l'antic ha significat un cop més primar els interessos de la banca i perjudicar els de les famílies. El fet que la Unió Europea, que de fet es tracta d'això a la moció, no estàvem parlant de l'IRPH com es concedia, el fet que la Unió Europea demanés la seva supressió i donés un marge de 3 anys per fer-ho i que el govern del Partit Popular ho fes pràcticament el darrer mes, quan s'acabava el termini, i que ho fes de manera patanera, introduint una disposició addicional en una llei que no tenia res a veure, dona mostra de quins són els veritables interessos que defensa aquest govern. Un govern d'un partit que segurament era dels que té més corruptes al sud d'Europa. Veiem amb bons ulls de manera especial el punt 6è de la moció, que fa referència a la posada en marxa d'un servei d'assessorament de les persones afectades, per una banda, i el punt 7è, per impulsar un compromís ètic que condicioni la possibilitat a nivell municipal de mantenir o no relacions comercials amb les entitats financeres que no els subscriguin. Penso que és un punt que s'ha posat molt en valor per tots els grups polítics, la majoria, que caldrà estar molt amatents. Entenem que, com es recull a la moció, l'administració local és la més propera al ciutadà i, com en altres ocasions, no pot mirar cap altra banda davant de situacions com les que genera l'actitud abusiva de la banca i de les polítiques neoliberals. Estarem amatents perquè això que s'aprova avui tingui el seu recorregut. I no volem acabar sense reconèixer la feina feta i donar el nostre suport a l'agrupació d'afectats de l'IRPH i a la plataforma d'afectats de les hipoteques, que ens mostren que encara que el mur sembli insalvable, es pot fer valdre la justícia per sobre de l'usura. Moltes gràcies.